Això sorgeix d'una proposta que em fa el Lliure de fer un espectacle, de donar-me un espai perquè jo pugui donar l'oportunitat per jo fer el que a mi em vingui de gust o cregui que pugui aportar. Se m'acudeix fer aquest espectacle amb la família a mode de recerca i d'investigació i també de divulgació del que jo he viscut. No, escolta un moment, papa, el problema no és aquest. És un problema molt gran. I si això es queda buit ja a tope, per tant, tindríem això sota, que potser és millor, eh? Quatre llesques. Tenir 4 llesques. És una reflexió i un homenatge al teatre popular i a la vida, al teatre en si i la vida en si, i al punt on es creuen una família que fa teatre. En codi clown, teatre de l'absurd, humor absurd, negre i poètic. Vale, papa, tornem-hi. 3, vale. El que deia amb la família, els 4, sobre un conte de nosaltres mateixos on es poden jugar coses relacionades amb nosaltres, aquesta era un altre camí i sobretot treballar amb els recursos d'un teatre públic com és aquest. Val? Vale. Signore e signori, per tutti voi, el castello maledetto, llegenda macarrònica. I jo el que entenc d'això, a mesura que l'hem anat fent, és deixeu anar.